si les esquerres pensem coses com el Partit Socialista, els interessos econòmics que hi ha al darrere són exactament els mateixos que els del Partit Popular. Per tant, aquí no hi ha cap canvi. Si pensem una esquerra més tipus... No, és així. Si pensem més com els Sí, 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 sí. comuns o aquests mons, aquí sí que hi ha uns punts moralistes molt forts, aquest també important a Catalunya perquè, clar, com que si no ets un estat i no has de decidir sobre defensa ni has de decidir sobre fronteres, doncs et pots posar a dir, fronteres obertes, no volem exèrcit... Bueno, tampoc pintes res. Vull dir que et pots permetre dir bestieses d'aquesta categoria. Llavors, aquesta esquerra molt moralista, que allò que ara en diuen el seixantisme, no? Aquesta cosa al maig del 68, aquests vells comunistes, que llavors tots es van posar a fer quartos als anys 80, doncs, per una banda es posen a fer moralisme, però a darrere es crea un immens tercer sector que, perquè clar, si tu et dediques, i perdó per l'expressió, però és que és així, a importar pobres, molts d'aquests pobres necessitaran serveis socials i per tant hem de fer fundacions, hem de fer cooperatives i llavors per gestionar aquests ajuts i aquí es crea un immens nínxol laboral que tota aquesta esquerra, que la majoria de la gent ha estudiat unes carreres que no tenen cap mena de sortida laboral, doncs hi troben el seu lloc i amb l'emblema que és l'escàndol de la Dgaia, aquests 167 milions d'euros que encara no sabem on són, que es paguen individualment o es perden o es desvien o no sabem què passa, a través d'una sèrie de fundacions la Fundació Resilis, que és a davant de casa meva a Girona, per exemple, per això en parlo molt, perquè és que la tinc a davant de casa, totes aquestes fontanilles, tot això, que es dediquen a gestionar els diners públics perquè arriba gent de fora. Amb la qual cosa aquí hi ha un negoci mastodòntic per tota aquesta gent.